Hola, com esteu? Avui començarem... Això és el primer vídeo del meu canal del trio... no sé, encara no sé el nom, però ja ho sabreu, perquè serà el canal. Però Vale. espero que us agradi el vídeo i això és com intentem arribar a un real. Com veieu, tenim un equip bronze. No sé què fa... És bronze 1! No sé què fa en lobbies d'as, però... Bro, i el Max... Aquest home estarà flipant, estarà com... Bro! Qui és aquest equip? Bro, Aunque bro, té bastant suerte. bro, que és bronze 1. I és un puto Bronze. noob. Com veieu, Però- estem amb noobs, aunque no som tan noobs, us prometo, us prometo. A lo millor m'has dit perquè hem protegit el rango, o sigui, haguéssim baixat, o sigui, ens ha dit... Bueno, com sou a aquest nivell, crec que us poso en bronze 1. Havíem vist la meva jugada. És que és bronze 1. Imagina't ell com... Freak win. Ja, Bro, és que és bronze 1, no és ni bronze 2. Però allò també a lo millor vol dir que tots els nostres oponents també siguin bronze. Què penses d'allò? És veritat. Saps, l'Alian és molt llest. Quanta gent va aquí? Molta. Poca. Un mort. Vale, Max, no tinc armes. Ho entens? Oh, Max, el loot! Vale? Vaig. És la mateixa skin que nosaltres. Mort? Oh, era un Unreal. Max, bueno, Max, t'has de presentar, Max, t'has de presentar. Vale, facilet, que ho dem... Max, i has de jo dir, no estic i has de dir el... Oh, ja ho veieu, estem una mica bojos. Exacte. No sé exactament a qui li estic dient exacte, però bueno. I en què? Va, no. Vaig a l'OTR aquí. Martí, vine a mi. No vull! Martí, que nosaltres som el duo. Parla més alt, Max. Que nosaltres som el duo. Va, Martí, vine, que hi ha És molta... veritat, un moment que acabo de notar un, que hi ha gent aquí. Sí, aquí també hi ha gent. Però aquests 140... Vale, no us importi que estigui en un arbre, m'han fet molt de mal. I també sóc estúpid, he fet un splash quan tenia un bot, però bueno. I el Max, un puto elit, s'ha matat en bronze lobbies, I en Tom... No, i en tots són bons, són bons. Ja he matat un diamant. I el nostre bronze no és malo, saps? Cap noi. Sap algo. Almenys. Menys que algú, però... Bro, me'n podeu vindre. Vale, no. Aquí estic looteant. Ja veieu, aquest joc és molt caòtic, ens hem fet 6 kills, tampoc no està malament en realitat, 6 kills. Ja, No està malament. si em començar fent 6 kills és molt. Aunque no tinc una puta escopeta. Puta merda, la mala. Com veieu, el meu amiquet no és massa family friendly, però tinc un sniper. Vale. No! Aquí. Que reinicieu. Vale. Puta! Mort aquí. Max, corre. Tu corre el més lluny Sí. possible, Max. Vale, com veieu som molt noobs, però... Max, corre. Max, run. Ja, parlem una mica anglès, perquè som mexicans. I pues... No som mexicans, però bueno. Aquí estem, chill.
fent ranked. Aunque no és massa chill perquè estem en puto as lobbies. Oh, cosilla. M'he mort de caiguda. Veus també Estic venint, estic venint. el nostre equip Tinc un també molt és bon loot. molt noob, com veieu. Mira, he trobat un cofre. Però força, veniu, que tinc un molt bon loot. Però on estàs? Estic al Titlet Tower. Sé que estic molt lluny, però porfa, veniu. Tinc molt bon loot. Vale. Si podrem arribar. Arribeu. I em vine aquí, que... No, Hi ha algú aquí mateix. No! Martí, ha estat un plaer. adeu el meu loot, da igual. Tu pots! No te matan. Tu pots! Ah, no, està de chill, vale. Pensava, va. Però estem intentant. O sigui, sisplau, subscriveu-vos. Subscribe. Sisplau. Necessitem ajuda a arribar a 1.000 subscriptors. Crec Som que podrem- pobres. Som pobres. Bueno, vinc cap a vosaltres. Noia, jo vinc cap a tu. Ei, tu cara, una mà. Però en sèrio tinc tan bona punteria, però ara que vull donar... No? Ei, no. Oh, estic jugant al nostre amic que ens va carrilear. Per anar en real. Per arribar. Hola, invita. No, és un vídeo més. Martí, corre per la teva vida. Perquè si alien té bots. Ja, però jo tinc gent darrere meu. Allà és per què. Bona! Puto equip de merda. Bueno, Ah, allò era una partida de ranked en as, com veieu. Som una mica noobs. He posat un %. Bueno, a lo millor fem una altra. Val. Si us ha agradat el vídeo, sisplau, subscriveu, like. Estem intentant arribar a 50 subscriptors. I gràcies.